Navegant per l'exposició del minitèxtil de la novena Trienal Internacional, exposada al Museu del Tapís Contemporani Casa i Mat, podem trobar l'aigua com a fil conductor de totes les obres mostrades. Ara que ja fa un mes de l'obertura de portes de la Trienal, des del museu se'n fa un balanç molt positiu en quant al nombre d'assistents. Hi ha una bona assistència, és hi ha demanda i a més de públic de tot arreu. No és només de Sant Cugat, sinó que també venen de públic de Barcelona molts i d'altres indrets, amb una, podríem dir, el detectem una certa assistència de llocs on hi ha algun tipus de relació amb el tapís. La novena Trienal, impulsada pel Museu d'Angers, posa punt i final al seu peregrinatge a Sant Cugat. Per a aquells que encara no l'han visitat, el director del museu, Lluís Campins, explica el que s'hi pot trobar. Són peces d'un alt a nivell artístic, són molt boniques totes elles, cadascuna d'elles, i cadascuna d'elles molt diferent de la del costat. Són totes elles molt petites i, per tant, demostren la capacitat de concentrar en una peça de petit format un altíssim talent per part dels artistes. I la tercera, que totes elles són peces tèxtils i, per tant, la versatilitat que han tingut els artistes a l'hora de treballar el teixit, el brodat, l'entreteixit de fibres, etc. L'exposició romandrà fins al proper 15 d'abril al Museu del Tapís Contemporani Casa i Mat.